que camino cap a la no producció de residus. A nosaltres ens sembla que aquesta és la clau i això és el que haurien de fer els governs que ens governen, valga la redundància, i que em sembla que no fan. Llavors, la nostra experiència al Pinell com a plataforma va ser que el que vam provocar va ser que l'Ajuntament se vegués forçat a fer una consulta popular per saber si la gent ho volia o no. Per tant, també ho poden fer els de Riba-roja, que ho pregunten, perquè si no sempre estem en a mi em pareix, a mi me sembla, i tots estem en que tothom pensa com jo. Bueno, tothom pensa com jo a la tertúlia dels meus amics, però quan això aterra en unes urnes, al Pinell l'acord oficial era tothom ho vol, i quan se va preguntar va resultar que va ser 70% que no i 30% que sí. Per tant, els altaveus diuen que tothom ho volia, però quan se va preguntar a les urnes, aprofito per dir que la participació va ser extraordinàriament alta, va fregar el 90% de participació de la gent que tenia dret a vot, que eren tots els ciutadans i ciutadanes del Pinell a partir de 16 anys. El resultat va ser molt clar. Tothom va poder dir la seva, la plataforma de la qual jo formava part eren partidaris del no, per aquests motius i molts més que he dit, i l'Ajuntament era partidari del sí. Llavors tothom va dir el que li va parèixer i al final se va dirimir en unes urnes. Ja està, potser ja està bé de moment. Sí, bueno, tal vegada vosaltres, jo us volia preguntar, els membres de la plataforma, què digueu quan des de Riba-roja insisteixen en que s'ha de respectar la seva autonomia municipal? Nosaltres entenem que un ajuntament ha de tindre autonomia municipal, però clar, això és un projecte que no només afecta a l'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre. És a dir, hem de pensar, per exemple, que aquest abocador no està al costat del propi nucli urbà. Està com a mínim a 8,5 quilòmetres d'aquest nucli urbà i està més a prop dels municipis o del que és el nucli urbà d'Almatret, a 3,5 quilòmetres i del municipi també de Maials. Llavors no podem parlar, és un projecte que no només afecta al terme municipal de Riba-roja d'Ebre i com bé ha dit Marc, vull dir, aquí tenim un problema de país. Tenim un problema de país perquè, clar, quin és el model socioeconòmic i ambiental que volem per a aquest país? Responent a la pregunta que tu fes abans de si Terres de l'Ebre és l'abocador de Catalunya, bueno, jo no seria tan taxatiu de dir que és l'abocador de Catalunya, diria en tot cas que és un dels abocadors de Catalunya. Bueno, jo recordo, un company m'ho explicava ell mateix, que per exemple el de Tivissa també van començar en principi a fer tractament, però es veu que això ara mateix ho fan al principi, fan alguna cosa així, com una aparença de que van a tractar residus i després, quan ja la gent no està tan a sobre, ja fan el que volen i passen de tot. No sé què coincideix, això digues, Montse. Jo el que no entenc és com es pot ampliar així com així, no? Perquè si únicament, abans ho comentàvem, no? Si únicament era per les diferents comarques, perquè venen de totes bandes, no ara? Llavors, vull dir, aquells contractes com es firmen? Per què no estan blindats? Perquè ho controli més l'Ajuntament? Perquè si s'amplien s'ha de dir, no? S'ha de consultar. Hi ha coses que no les entenc. Que quería comentar, que es deciros de que hay una nueva inversión en Riba-roja de Ebro, que ya no tenemos encima de la mesa solo esos 14 puestos de trabajo, sino que son 44 puestos de trabajo. Por lo tanto, quería comentarlo y pedir respeto para nuestro pueblo. Insisto en el respeto, ya que no lo tenemos. Consideramos que no nos dejan salir adelante. Bueno, a veure, respecte als nous moviments, evidentment, darrerament hi ha molts moviments entorn del projecte de l'abocador i un precisament és el de la planta incineradora que aniria acompanyant aquest abocador perquè realment és aquest tipus de tecnologia, se tractaria en tot cas i que s'arribés a materialitzar d'una planta d'obtenció de biocombustibles a partir de derivats dels residus
Concretament l'empresa Grinyó ja en té una a Constantí i pel que tinc entès funcionen moltes deficiències. De fet tinc entès que el producte resultant és un combustible carregat de plom i que per tant no és vàlid per a la utilització per carretera, quan aquesta empresa el que pretenia era generar el seu propi combustible per a la flota de camions que té. Dir que no només hi ha un projecte d'incineradora de residus per al terme municipal de Riba-roja d'Ebre, sinó que n'hi ha un altre també per a Ascó. És a dir, que estem farcits d'instal·lacions insostenibles.